dia, soc Manel Rodera i això és Paradeta TV. Comencem. Bon dia. Avui us porto una notícia relacionada amb el Futbol Club Barcelona. Sé que no és la millor notícia per parlar aquesta setmana, però és la que més rebombori té, perquè hauríem de parlar, per exemple, d'altres notícies, com per exemple de les noves mesures Covid, de que els alumnes aniran a l'escola a partir del setembre i d'aquell nen, el Maxim, que ha cantat en català en una televisió francesa. Comencem a Can Barça. Tot va començar quan es reprèn la Lliga després de la Covid-19, quan aconsegueix la Lliga al Real Madrid i el Barça no l'aconsegueix. Després arriba la Champions a Lisboa i el Barça torna a perdre. Perd 2-8 contra el Bayern de Múnich. Després d'aquesta gran patacada, fan fora a Quique Setién i entra Ronald Koeman. Ronald Koeman veu que ha de fer canvis ja i es fica a pensar quins canvis pot fer i diu que els canvis seran el de Luis Suárez, Rakitic i molts altres. Després d'aquesta notícia, Leo Messi envia un bulofax al Futbol Club Barcelona dient que vol marxar. I després d'aquesta gran notícia que causa tant rebombori, la gent del Barça es torna una mica boja i després entra al Camp Nou, saltant-se el cordó policial i anant a buscar a Pere Bartomeu. Tot seguit, les imatges dels aficionats entrant al Camp Nou. Parlant de Leo Messi té diverses destinacions, com per exemple Manchester City, que retrobaria a Pep Guardiola al cap d'uns anys, o Nàpols, o també el Manchester United. Però si m'ha de demanar la meva opinió, jo diria que n'és el Girona Futbol Club, perquè ha fet una gran temporada i s'ha quedat a les portes de pujar a primera contra l'Elx, amb un resultat de 0-1. Espero que a Leo Messi li vagi tot molt bé i que el trobi un bon equip. I també espero que el Futbol Club Barcelona pugui guanyar la Champions, la Lliga i, si es pot, també la Copa del Rei. Però el que em fa encara més il·lusió és que el Girona pugui pujar a primera divisió. En aquest vídeo m'agradaria arribar als 100 subscriptors, ja que em falta molt poc. Gràcies per la confiança i fins aviat. Un petó de gran. Adéu.